Aquesta etapa és una de les més exigents i alpines, però hem aclimatat bé i la disfrutem al màxim. Ens acostem als glaceres del Siula i del Pic Carnicero, dels nevats del qual cauen nombroses allaus. Les grans cimes i els llacs de diferents tonalitats fan difícil d'oblidar aquest dia. Guairate guairawa, hatun alpanchi kamuka. Mana, ni aika, hatun yachtanchisca con canachu.